perquè Madrid mos roba, perquè hem d'anar a Madrid, perquè la gent diu què fan els independentistes a Madrid, què heu perdut a Madrid? A Madrid ho hem perdut tot. Mos ho roben tot i mos ho robaran tot si no feim res per aturar-ho. Deia en Andreu que hem de xerrar amb la gent i crec que és molt important perquè el nostre missatge és prou delicat perquè l'statu quo, els mitjans de comunicació i els interessos l'obvien constantment. És més fàcil que un candidat d'Esquerra Republicana surti a l'interviu que en el Diari de Mallorca. Si en Joan Lledó ha dit abans que jo us explicaria per què Madrid mos roba, jo crec que aquesta campanya, entre tots, aquesta campanya, i després de dia 20 de novembre també, per cert, perquè la nostra campanya no acaba el dia 20 de novembre, acaba el dia que siguem lliures, el dia que no depenguem de Madrid i el dia que Madrid s'aturi de robar-nos. Llavors s'haurà acabat la campanya i llavors ens podrem aturar i podrem descansar. Que Madrid mos roba és un missatge, és un eslògan de campanya molt contundent. Hi ha gent que m'ha acusat de frívols, n'hi ha que mos han acusat de simplistes. La gent molt frívol es diu que nosaltres som frívols i ells, en els nostres dobbers, en els dobbers que s'enduen d'aquí, en el dèficit fiscal que tenim en l'Estat, paguen a altres comunitats serveis que aquí mos neguen. Això és ser frívols. Ahir vespre el PP feia, anava a dir un míting, però fan com a conclave, no fan com els xapellans. Molt alerta amb el PP. Feia un míting, 700 persones, aquí són 300, vull dir, aviat els allafarem, que no passin pena. I en José Ramón Bauzá els explicava que s'hauran d'estrenyar el cinturón, que recortes socials, i hem de recortar, i recortar, i recortar. I hem d'anar molt alerta, perquè en l'excusa de la crisi, aquesta gent estan prenent decisions que pinten, que dissenyen el país de demà. La veritat és una altra. La veritat és que aquest any els hotelers han recollit 10.000 milions de pessetes més en IVA que l'any 2008. Aquesta és la realitat. El darrer any de bonança econòmica, la recaptació de l'IVA és inferior a la d'enguany en plena crisi. El que no ens poden fer creure és que són pobres, que no tenen recursos, per agafar els nostres recursos i enviar-los a Madrid. Han de tenir clar de qui són els recursos. Jo m'agradaria, perquè a vegades donant coses per fet, que siguem curosos i que expliquem les coses perquè tothom els pugui entendre, perquè aquí la gent està bastant convençuda. La gent coneix bastant segons quins conceptes, però crec que és bo refrescar-los i anar a això de la qüestió. Parlant de dèficit fiscal, deim Madrid mos roba tal i qual, i la gent se pensa, no, perquè Madrid no. Paguem aproximadament 8.000 milions d'euros d'impostos cada any. D'aquests 8.000, 4.500 tornen en forma de serveis, en forma de béns, el que sigui. 3.500 no tornen. 3.500 milions d'euros cada any representen un 15% de la riquesa que genera el país. Jo crec que és de sentit comú pensar que no hi ha cap país, cap estat del món que li espoliïn constantment el 15% de la seva riquesa i pugui subsistir. Per tant, no volen ser frívols. Denunciem una cosa que és molt seriosa i que està hipotecant el futur. Per tant, ens hem de plantar. Hem d'anar a Madrid a reclamar allò que és nostre, allò que hem guanyat i allò que hem de menester aquí. I una altra cosa que hem de fer és eixamplar el discurs, hem de fer arribar el nostre discurs a tothom. Perquè durant molts anys els republicans d'aquesta terra i els independentistes han tingut moltes manies. I hem estat molt puristes i només hem xerrat amb aquells que potser compartien amb nosaltres coses que eren més emocionals, tipus la llengua, la cultura. Cert, ho hem de defensar i no ho poden deixar de banda, però també hem de ser prou intel·ligents per aprofitar aquest moment de canvi, aquest moment que ens fa viure la crisi per anar a tothom. Perquè qui viu aquí
sofreix el dèficit fiscal, hagi nascut a Extremadura o hagi nascut en el centre d'Àfrica. Qui viu aquí, xerri en castellà que seva, xerri en mallorquí o xerri en anglès, va al metge aquí i utilitza els serveis d'aquí. Això és molt important, perquè sense aquesta gent que ha arribat aquí tots aquests anys, sense convèncer a tota aquesta gent, no anem enlloc. No hi ha model de país si no hi ha integració de la gent que arriba a poc. A veure, més coses. Complicat, Aquests dies que havia d'estar preparant tot això, perquè ara va dir-ho aquesta dona de papers, fa molt de dies que m'hi veig, havia de dir massa coses. Tenia l'opció de fer un míting a lo Fidel d'aquell de 3 hores i he dit, no llançaré la gent, intentaré ser breu. Jo crec que dia 20 mos jutgem moltes coses a Madrid, però mos jutgem més coses també l'endemà de dia 20. Per tant, jo vos anim que durant tots aquests dies xerreu amb la gent, expliqueu què vol dir dèficit fiscal, expliqueu que necessitem els dobbers que mos prenen per posar més mestres, per posar més metges, per construir infraestructures, per ajudar en els emprenedors, per generar feina. Són coses reals que avui afecten a la majoria de la gent. Tenim un atur d'un 21%. El País Basc i Navarra, que tenen concert econòmic, això vol dir que gestionen els seus impostos, tenen taxes d'atur del 12%. El País Basc i Navarra destinen 600 euros cada any en els serveis socials. Nosaltres n'hi destinam 90. La situació és greu. 100.000 persones a Mallorca corren risc de caure en situació de pobresa. No ens podem permetre el luxe, sent una de les regions més potents econòmicament d'Europa, de que 100.000 persones caiguin dins la pobresa perquè qualcú ens roba allò que és nostre. Per tant, dia 20 de novembre, tenim la possibilitat... A partir d'aquí, dia 20 de novembre, tenim la possibilitat de votar en aquells que han permès tot això. Tenim la possibilitat de votar en aquells que fan la comparsa en els que permeten tot això. I també tenim la possibilitat de votar en aquells que ho diuen clar, que no tenen por, que ho intenten explicar i que saben que només sent tots, sense la majoria de la gent, acabarem amb aquesta societat que genera desigualtats, que genera injustícies, que condemna a una gent a ser pobra, que no dona igualtat d'oportunitats. Mos ho creiem o no mos ho creiem? Ho feim o no ho feim? Hi ha les dues possibilitats, crec que és evident quines som nosaltres. I per acabar, vos deixaré N'Oriol, que xerra millor que jo i a més... N'Oriol? Ah, molt bé, si ara m'ho l'ha fuit l'enquillada, però bé. Per acabar, venen anys molt durs. El José Ramon Balzà i els seus amiguetes mos ho faran passar molt pillo. Haurem de sortir en el carrer. Haurem de sortir en el carrer a defensar la llengua. Haurem de sortir en el carrer a defensar la cultura. Haurem de sortir en el carrer a defensar aquells drets socials que havien aconseguit els nostres pares. Haurem de resistir darrere la gent, darrere el poble, darrere tothom que surti a defensar un model de societat basat en la justícia social, a defensar una societat que vol ser nacionalment lliure. Tota aquesta gent que vulgui resistir a darrere trobarà a la gent d'Esquerra Republicana. I si és vera, per desgràcia, que avui el nostre paper és resistir, també és vera que un dia el nostre paper serà guanyar, i un dia guanyarem.